Hola, bona tarda. Soc la Sònia, mestra d'infantil, i avui us vinc a portar una activitat molt senzilla per fer aquests dies de confinament amb els més petits de casa. Simplement necessitem una tapa d'una caixa de sabates i, en el meu cas, pa ratllat, però aquesta activitat també es pot fer amb farina, amb sucre, amb arròs, amb el que tinguem a casa. Simplement hem de posar, en el meu cas, el pa ratllat dins la tapa de la caixa de sabates. I simplement, amb això, tenim una safata sensorial on els més petits podran fer-hi el traç que ells vulguin. Amb els més petits de casa hi podem fer dibuixos o formes geomètriques, com per exemple una lluna, una rodona o un quadrat. Amb els que són una mica més grans podem començar a treballar les inicials del nom, com per exemple la B de Bruna, la S de Sònia, i amb els més grans es pot treballar el nom complet. Per borrar, simplement moure una mica la safata i marxa del tot. Voleu veure com hi juguem a casa? Vine, Bruna. Molt bé. No. Què hi farem aquí? Quin dibuix hi vols fer? Una lluna. Una lluna. Oh, que bonica! Molt bé, i aquesta de qui és? Bruna. La B de Bruna, oi? Vols que ho borrem i fem un altre dibuix? Sí. Què podem dibuixar ara? A veure el papa. La lletra del papa? Així i així. Molt bé. La J? Molt bé. Quina més? Qui és? Molt bé. Sembla una L. Qui és aquesta L? Mira, de la Lídia, pot ser. A la Lídia. Sí. Ara fem... Bueno, ja veieu, la diversió està assegurada. Només falten dues coses. Amb dues coses tenim la tarda A la solucionada. Chloe. La de la Chloe. Vinga, que vagi molt bé.